Eivissa serà enguany una escala regular pels creuers de sortida des de Màlaga i Alacant. Així ho ha anunciat el director general de MSC Cruceros Espanya, Fernando Pacheco, que assegura que la limitació d'atracament de creuers en el port de Palma beneficiarà els ports d'Eivissa i Maó amb un increment de les escales d'aquest tipus d'embarcacions. Pacheco ha plantejat la possibilitat de que Eivissa es converteixi en un futur en un punt d'embarcament, ja que la intenció de la companyia és créixer en el Mediterrani, el que significa nous destins i nous punts de sortida. MSC Cruceros ha previst un total de 29 escales a Eivissa aquesta temporada i està previst que la companyia estreni la seva operativa dels nous creuers de luxe de la línia Explora Journeys amb escales el 2023.